Bueno. L'Antonieta Gerné ens ha tret una novel·la. Carrer Galera número 5. Una novel·la que em fa especial il·lusió de comentar perquè ja sabeu que aprecio molt, estimo molt a l'Antonieta. Ella és la meva mare acadèmica, la meva mentora espiritual en tantes misèries, diguéssim, universitàries com se poden compartir i també, diguéssim, com li agrada dir amb ella, tenim moltes complicitats i per tant em fa molta il·lusió comentar aquest llibre. És el debut literari de l'Antonieta Gerné, la seva primera novel·la, en què podríem dir que té tot el que podries esperar d'amb ella. És una novel·la amb un profund contingut històric. L'Antonieta, pels que no ho sapigueu, l'Antonieta Gerné és historiadora, és especialista en història contemporània i això marca profundament la novel·la i el que s'hi explica i com s'explica, no? I en la direcció que agafa a l'hora d'escriure, no? Com té tant interès en contextualitzar adequadament tot allò que hi passa, perquè el lector entengui el context en el qual es desenvolupen els personatges. La novel·la explica la història d'unes dones d'una mateixa família al llarg de diverses generacions i clar, això allarga bona part del segle XX i per tant és molt important aquest exercici que fa l'Antonieta d'intentar situar el lector en el lloc on succeeixen els esdeveniments des d'un punt de vista cronològic, no? La novel·la a mi em sembla que té un especial interès, com l'ha tingut l'Antonieta al llarg de la seva vida acadèmica, per explorar la gent que viu als marges de la història, el que el mestre Fontana hauria anomenat, diguéssim, les classes subalternes. És a dir, tota aquesta gent que viuria una mica al marge dels grans noms de la història, però a més que fins i tot dins de la classe treballadora doncs, tindrien la seva opacitat, no? I una mica l'Antonieta posa llum en totes aquestes classes subalternes des d'una perspectiva femenina, des de la perspectiva de dones, que també, diguéssim, ha estat una de les seves grans preocupacions des d'un punt de vista acadèmic, no? És una història de la gent normal, és una història de generacions de dones que van passant i expliquen una quotidianitat des de la veu dels oprimits, en aquest cas de les oprimides, de les misèries de la quotidianitat, de les misèries del dia a dia, dels horrors també amb què es troben, que són molts, que les assetgen, diguéssim, d'una manera constant, no? I que fan aquesta quotidianitat, tinc la sensació, a vegades, des d'un punt de vista de les dones, doncs a vegades profundament insuportable, i que no sempre ha sigut compresa així, no? Però que a vegades costa, no? de situar-t'hi, però que per moltes dones és una qüestió molt present, no? I el llibre explica molt bé, diguéssim, aquest fil de dificultats al llarg de les diverses generacions, no? Però també, diguéssim, de la capacitat d'aquestes dones de superar-les i de sobreposar-se a tots aquests esdeveniments, a vegades traumàtics, a vegades senzills, no? Però que marquen profundament els personatges. Penso jo, llegint des de la distància la novel·la, que el que hi passa també és que és un fil, no? És un fil que relliga en certa tradició literària de la literatura catalana, però de la literatura escrita per dones sobre dones, que ho dic sense que vulgui sonar una cosa, diguéssim, exagerada, no? Però que lliga amb... Quan llegeixes Carrer Galera te ve a la memòria Víctor Català, te ve a la memòria Mercè Rodoreda, per motius òbvis, no? Perquè són dones escrivint sobre dones, però sobretot també penso que té a veure amb el context literari lleidatà dels últims almenys 15 anys, no ho sé, no soc especialista ni de bon tros, però que a mi me venen a la ment gent com la Teresa Pàmies, que escriu, diguéssim, molt abans,
la Rosa Fabregat, però també, diguéssim, hi ha més cap aquí la Marta Alòs o la Teresa Ibars, que totes elles tenen a veure, diguéssim, amb aquesta continuïtat de la literatura en femení, parlant sobre dones des d'una perspectiva de gènere, i que també sovint han escrit exactament com fa l'Antonieta aquí, no? Ficció, perquè això és una novel·la de ficció, però, diguéssim, salpebrada o amb diguéssim, arrels que tenen a veure amb la seva pròpia vida, amb la seva pròpia biografia o de la seva família, no? Us recomano la novel·la, no em vull estendre més, és una novel·la, insisteixo, que parla de dones en un context lleidatà des de la marginalitat, des del món de les classes més oprimides. Ho fa en femení, ho fa des d'una perspectiva de gènere, i ho fa, diguéssim, amb capítols, amb històries molt ben contextualitzades, molt ben explicades, m'atreviria a dir que molt ben escrites, però, diguéssim, per l'amistat que ens uneix seria potser abusiu per part meva fer-ne una ressenya massa positiva, però estic segur que si fa un cop d'ull us agradarà, i en fi, aquí ho deixo, us deixo amb la Mundeta, que és la primera de les protagonistes d'aquesta història i que com a anècdota us he de dir que m'ha acompanyat durant molts anys al despatx de la universitat on l'Antonieta hi tenia aquesta fotografia precisament penjada en una paret. Espero que l'Antonieta continuï escrivint novel·les i les continuï disfrutant com me sembla que he disfrutat escrivint aquesta. Per molts anys les novel·les de l'Antonieta Jarne, i vosaltres ja ho sabeu que aquest canal continuarà penjant, diguéssim, més ressenyes aprofitant que som a l'estiu. Gràcies i fins a la propera.